Els comerços de Banyoles han rematat la campanya de rebaixes aquest dissabte passat amb una nova edició de les gangues al carrer. Una quarantena d'establiments de moda, calçat, complements, paraments de la llar i altres productes i serveis van muntar parada entre la plaça Major i la plaça dels Torers aquest dissabte amb els últims productes de la temporada passada i els preus més baixos. Com sempre, l'objectiu és acabar de liquidar l'estoc que queda de primavera i estiu per poder començar ja la temporada de tardor i hivern. La presidenta de l'Associació Banyoles Comerç i Turisme, Dolors Busquets, ha explicat que, tot i que l'afluència de gent ha estat més baixa que anys anteriors, sobretot al matí, el balanç és positiu. A més, també ha destacat el volum de comerços participants, el més alt dels últims anys. Estem molt contents perquè és l'any que hem tingut més parades, som unes 40 parades repartides entre aquí i els Torers, i s'hi ha apuntat molta i molta gent, estem molt contents per la participació i esperem que aquesta gent que han vingut nous aquest any els hi funcioni i ens continuïn vinguent. Un cop acabat l'horari comercial i després de recollir les parades, la plaça Major va acollir el concert del grup Retorn com a colofó final de la jornada. Per fer festa, per dir, mira, acabem el fi de festa, l'estiu que ens permet, que com que el dia és una mica més llarg i fa més bon temps, ens permet fer una actuació al vespre, i tenim el grup Retorn, que són aquests nois que canten havaneres d'aquí Banyoles, i bé, aquest vespre acabarem la festa amb ells. Les gangues al carrer es van fer dissabte 4 de setembre, de les 10 del matí a les 8 del vespre.